Amb l'objectiu de generar un espai per donar veu a allò que els mitjans es neguen a transmetre, neix al Marge, la ràdio de Banta Black. Representant els carrers i promovent les escenes locals, amb la voluntat de ser un punt d'accés a la cultura musical underground, posem el punt de mira en aquells sons que es rebel·len contra l'establert, dissolen aquests marges i els transformen en noves finestres obertes al món. Bona tarda a tots i totes i ben tornats i benvinguts una vegada més al Marge. Claro que sí. Com en anteriors ocasions especials, avui ens hem tornat a desplaçar a l'estudi de Banta Black, al Salvadiscos, aquest puesto fantàstic, aquest petit oasi de vinils i música, al Poble Sec. Moltes gràcies per vestir-nos los planos. Un aplaudiment també pel Salvadiscos, sisplau. I avui, quan gravem, som 14 de febrer, altrament conegut per la indústria comercial i els mites de Cupido com Sant Valentí. Ha decidit acostar-se fins als micros del Marge algú qui des d'un bon inici va decidir fer les lletres romàntiques la seva bandera i ara la seva evolució. Des dels marges del so i la innovació, a l'R&B i el renom que només aconsegueix qui fa comunitat dins de la música, tenim el plaer de rebre Flavio Rodríguez. Moltes gràcies. Què tal? Benvingut. Molt bé, molt feliç d'estar aquí al meu barri, a Poble Sec, així que tot quadra. Que bé. Bueno, no fa molt vas treure l'últim disc de boy band després de molt de temps de no treure un llarg. Sí. Com estàs ara després de tot aquest retorn? Pues superfeliç. Jo no m'imaginava, o sigui, jo la idea que tenia de fer el disco era una cosa molt casolana, molt entre col·legues i tal, i se'm va escapar de les mans. Vaig aconseguir hasta un contracte discogràfic, o sigui que sí, o sigui, em va anar molt bé i molt feliç, la veritat és que estic amb un núvol. M'ha fet replantejar-me inclús la meva vida i ara justament estic fent el nou disc, o sigui que supercontent. Que guai. Amb boy band deies també això de que has tornat a fer música una mica entre col·legues, com tornar a la vocació sense pensar tant en números i tot això. Exacte. A mi em va recordar, li vaig dir boy band perquè em va recordar una mica quan jo tenia 16 anys i feia grups amb els col·legues i fèiem grups de vocals i cantàvem sobre instrumentals de vinils. En aquella època gravàvem amb la tasca, amb multipistes, bla, bla, bla. I el rotllo aquest de fer música, quedar amb col·legues i fer música. La sort que vaig tenir és que en aquests anys he conegut gent per fer música i amics que tenen molt de talent i m'he pogut rodejar de gent supertalentosa, superjove, supermaca i molt guai. És que no et puc dir una altra cosa, superfeliç, superfeliç. Que guai. I que ens pots explicar això del que deies dels 16 anys? Com era aquella època quan vas entrar amb l'R&B o el hip-hop, com et va cridar Bueno, l'atenció? jo és que quan era petit, jo recordo, molt petit, tindria jo 13 anys o així, anàvem els diumenges a Plaça Universitat, que estaven els grafiteros, els breakers, tal, i allà vaig començar a conèixer nois i noies que els agradava. En aquella època es deia Swing Beat i New Jack Swing, i vaig començar a conèixer gent que tenia el mateix interès. Els diumenges anàvem a un club que es deia San Francisco, a Consell de Cent, diumenges per la tarda, i punxava el Marcos, que és Marcos Folgueira, que tenia els discos Edisons, el Pere Soulbros, que és el de Jastrònica, eren els DJs d'aquell club, i ens juntàvem allà i, hòstia, no sé, ens agradava la mateixa música i quedàvem i teníem, en comptes de tenir una banda de rock and roll, fèiem grup, jo tenia un grup d'R&B i compràvem maxis que tenien instrumentals i gravàvem temes random. Sí, així vam començar. Que guai. I clar, justament després vas entrar a una època a poder fer tu discos i entrar a la indústria, que en aquell moment no era tan fàcil com ara. No. Com vas viure allò en contraposició també en com estàs ara, de que, no sé, molts cops parles de que això, de que ara has tornat a disfrutar, que era potser les diferències d'aquella època amb el que tenim ara? Saps què passa? Que l'època que suposo que estem parlant del principi dels 2000, no? Quan jo vaig treure el primer disco, el problema que hi havia a Espanya és que la gent que estava en el món del hip-hop era gent que venia, no venia de música negra, sinó que venien del heavy o del rock, o etcètera, que això ho podeu veure. O sigui, que jo me l'estimo molt al Javier, al KCO, però, cony, es deien violadores del verso, saps el que vull dir? Sí. O sigui,
o los no sé què, creyentes, o sigui, era tot com molt heavy, no sé com dir-ho, heavy metal, no sé, és que jo no l'entenc molt d'això. I clar, en aquella època, pues, la música negra realment no s'entenia. I jo la veritat que ho vaig passar fatal. De fet, jo vaig descartar anar a alguns festivals perquè ja sabia el que hi havia. O sigui, jo aquí vaig tocar un BAM i vaig tenir... Jo li obria a Hablando en Plata, flipes. Sí, el de l'MTV... Flipes. I allà em vaig tirar pues, una hora de concert amb no sé quantes mil persones dient-me maricón la hora sencera del bolo. I superguai. I gràcies a Déu, la generació del trap, no? 2014 o així, liderada per Purgang, bla, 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 van fer com un tall, van tallar i van dir, no, esto ya no, i van començar una nova era. I en aquesta era pues, jo m'he sentit molt còmode, jo soc supercol·lega del Fernando, bueno, o sigui que m'he sentit molt identificat amb aquesta forma de fer i pues, com que m'he tornat a motivar, no? Però en aquella època jo estava desmotivadíssim. Jo l'últim disc no vaig fer ni gira perquè estava collons. Creus que ha canviat alguna cosa com de la indústria que es coneixia abans i la indústria que tenim ara? Tipo, al final, com mirar cap a dalt hi ha una mica els mateixos o hi ha una mica com la mateixa sensació del que és la indústria com a tal. No, vull dir, la projecció d'abans... És que la diferència és que abans a tu et venia algú i eres l'elegido. Vale. I et deien, ara tu seràs la noia que... Llavors, tu necessitaves algú que et posés els discos a la botiga, saps el que vull dir? I algú que et pagués un estudi, perquè no tenies un portàtil per gravar-te a casa, etc. No hi havia la tecnologia tampoc, ni hi havia les xarxes, ni hi havia les plataformes que Spotify, Apple, etc. Dintre de que sí, està clar que els marges que donen és tota una merda, però almenys tens l'oportunitat de fer-ho per tu mateix. I el que ha canviat és que ara la indústria va darrere de l'artista, no és l'artista el que va darrere de la indústria, saps el que vull dir? Ells et necessiten ara perquè tu t'ho pots fer per tu mateix. Clar. Per això hi ha contractes ara tan exagerats. Crec que el Reels V va batre rècords de contractes editorials i no sé què, perquè és que li dona igual. És com Quevedo, el Pedro, que és col·lega també, bueno, al meu disco hi ha un tema que me'l va escriure ell, el Pedro va firmar perquè li van fer una oferta que no podia rebutjar, però ell podia seguir amb la seva carrera igual, seria exactament el mateix, sense segell ni editorial. I aquest canvi és molt heavy. Sí. És molt, per bé i per malament, perquè abans també hi havia gent que millor o pitjor curava la música. Ara això és com internet, no? És una locura. Però bueno, jo crec que sempre passa el mateix, no? És the gift and the curse, és les dues coses, ni és la hòstia ara i abans era tan dolent, ni al revés, però jo prefereixo ara, la veritat que sí. I sobre aquella època també és com raro, perquè als principis dels 90, bueno, que ja a universitat i tot això venia tot molt més del ball, com era molt més, o potser es juntava pues, hip-hop funky o pop i tot això, i de sobte... Va haver un canvi, jo recordo el canvi, a part el tinc claríssim, jo recordo que era petit i perquè a part del meu quarto tenia un pòster de la comunitat guisante que era en l'Oliver, que es deia Floriver en aquella època, el Mucho, i la comunitat guisante era mans de la OPP, no sé què, bueno, aquella època, i jo me'n recordo que quan es va començar a posar de moda el hip-hop més, com diria, més radical, que li diem a l'època, amb els poetes violentos, no sé què, tot això, és quan va haver el canvi aquest, no? De esto es de maricones i de no sé què i tal, igual, i esto es de supermachos i no sé què. I aquell moment és quan jo vaig notar que va haver aquell tall, que ja els que ens juntàvem i potser a mi m'agradava el New Jack Swing i a tu t'agradava el G-Funk, aquell dia es va partir, llavors ja es van fer com els dos equips, no? I al final sempre els que eren més agressius i més tal, pues suposo que això és com et diria, pues és més sexy per quan ets adolescent, pues sempre és més sexy el ser radical i ser més bruto que l'altre, no? Bueno, ara ho veiem també en la política. Sí, també passa. Has viscut fora, també, a Kansas y a Nueva York. Hemos investigado. Sí. Què t'has emportat d'aquella època? Tot. Primer, aprendre anglès. Fantàstic. Sí, perquè sobretot per poder gaudir de la música o de les pel·lícules, però sobretot de la música en el nostre cas.
Jo crec que si no saps anglès et perds, doncs imagina't, saps? Perds context, perds tot, sobretot amb el hip-hop. I a part d'això, doncs, joder, culturalment, a mi, musicalment, culturalment, em va canviar. Jo quan vaig viure allà, Espanya era, doncs això, doncs una mica... I sobretot qui estava en el rap en aquell moment, o sigui, no tenia influència al rap americà o les escenes de fet, dels 2000, es que tú suenas muy yankee. Y yo siempre les deia, ¿pero tú qué te crees? ¿Que el hip hop se inventó en Berlín o qué, tío? O sea, clar, ja va haver una època que era com sonar yankee era xungo i era com, hòstia puta, tio, però si el hip hop és yankee, tio, no t'entenc, què vols dir, tio? Però bueno, sempre hi ha hagut problemes sobretot amb la traducció. Jo recordo hi ha un documental dels violadores, que és que em sap supergreu, perquè el Javi és molt col·lega, però hi ha un documental que diuen que s'estan com anant fotent de lo que en aquella època deien el blin-blineo, no sé què, no? Que era el... Bueno, el que fan era una mica els Disobey i tot això. Sí. I se n'en fotien. I després li preguntaven, ¿y cuál es tu álbum favorito? I deien Paid in Full, d'Eric B. Rakim. Joder, Paid in Full és pagar al comptat. I tot el que parlava Eric B. Rakim era de prostitució, drogues, pasta, tal, el més bling-bling que hi ha. El que passa que, clar, com no entenien anglès, ells es guiaven pel so. I això va passar igual amb l'època de Jay Dilla. Quan tothom era fan de Jay Dilla, no ara, sinó en els 2000s, la gent es pensava que les cançons de Frank and Dunk o el que sigui parlaven de la alliberació de la dona negra i parlaven de strippers, de pasta i de cadenes d'oro i tot això, perquè al final la gent parlava de lo que vivia al seu barri dintre la seva incultura, pues com ara amb el reggaeton, no? Que el reggaeton és masclista, sí, claro, però on viu aquest tio? O sea, d'on ve, quin és el context, no? Pues era una mica el mateix. I l'idioma és el que feia que la gent com es guiava pel so. Es pensaven a lo millor que perquè Jay Dilla samplejava, pues jo que sé, jazz, pues parlaven de política. I no, el que passa que a Detroit aquest so del jazz pues molava, no? I bueno, lo ric també i que ens agrada també tenir la conversa amb tu, que és això, que has col·laborat amb molta gent, has viscut aquella època, has pogut col·laborar, pues, jo que sé, amb Nach Deluxe o Quiroga o tal, i ara també amb les noves generacions. També amb les noves generacions està passant, bueno, sobretot des de fa temps, pues jo que sé, que a Madrid s'ha reivindicat a Chiri Vegas, aquí a Barcelona s'ha reivindicat a tu, o a Mucho, o a Solo Los Solo, com els que estava una mica pues, portant, o això, tu, cançons d'amor, en ese momento, en el rap, era como bastante impensable en aquell moment. I ara ho penses i dius que té de dolent, és que no sé. Sí, o al club també estava com bastant... De fet, jo me'n recordo l'època que va haver un pique amb el Morodo i un altre noi que feia dancehall i era com que fer música de ball era Babilònia, no sé què, era com la penya estava totalment fora de control, o sea, jo no... O sea, ara ho explico i sembla que sigui mentira, perquè és que és surrealista. Igualment, potser, no sé, que en quant a R&B o coses que sortien, almenys a Barcelona estaves tu, Deluxe, Quiroga, o bueno, algú més club com Solo Los Solo. Creus que aquí ja hi havia alguna diferent que potser en altres territoris d'Espanya? Bueno, jo crec que el que Barcelona, la diferència per a mi més gran amb el reste d'Espanya en aquella època era la cultura de club. Jo crec que aquí a Barcelona, des dels 90, que hi havia un club que es deia Ozono, el que et dic jo, el San Francisco Club, que era per les tardes, el Jamboree, aquí teníem després de l'Autosuits, aquí sempre ha hagut cultura de club. I vulguis o no, la cultura de club és molt, molt important per les ciutats, perquè la cultura de club sol ser molt més inclusiva amb tot tipus. O sigui, a la discoteca tots som iguals. Saps? És una mica com lo del Vogue, saps el que vull dir? Llavors, a les discoteques tots som iguals, no? I això obre la ment, i ballar obre la ment, i et treu complexes, i al final tots aquests problemes del hip-hop espanyol dels 90-2000 són problemes d'inseguretat, són problemes de small dick energy, que es diu, no? I, en canvi, jo crec que els clubs obren la ment. Jo crec, estic convençut. I jo crec que Barcelona tenia això, i Madrid només tenia, ara no me'n recordo el nom, tenia un club a la base militar, però ja està.
I jo crec que això és molt important. La cultura de club és molt important per a una ciutat, per avançar, sobretot la gent jove, per avançar, per obrir la ment, per compartir amb gent diferent que tu, etc etc. És el que et dic, a les discoteques tots som iguals, saps? Si a tu t'agraden els nois, a mi m'agraden les noies, està perfecte. A la discoteca tots som iguals. I tots ens col·loquem, i tots ballem, i tots estem junts. I jo crec que això és molt important. I parlant justament amb cultura de club, tu ets DJ i et dediques a això. Sí. Com va començar també amb sales com Jamboree? Què ens pots explicar de la teva carrera com a DJ? Jo vaig començar perquè jo tenia un programa de ràdio, Ràdio Nou Barris, que t'he dit abans. Que heavy, eh? Sí, quan era Nou petit. Barris representant. Sí. Quan era petit i vaig convidar el que en aquella època era el resident del Jamboree a fer-li una entrevista. I va flipar amb la música que posàvem al programa. I em va dir, tu per què no pinches? I li vaig dir, soy super torpe, perquè en aquella època era vinil puro. I tu posaves música negra. Sí, el programa era d'R&B hip-hop, però clar, nosaltres posàvem lo de l'època, però no me'n recordo, el primer disco del Genuine, el primer disco de la Lilla. Hi ha gravacions d'això? Sí, clar, ho tinc tot amb caset. Hòstia, que heavy. I llavors va venir i va dir, hòstia, que musicón, per què no pinches? I va dir, soy super torpe, jo no. I em va dir, jo t'ensenyo. I vaig començar en el Jamboree tots els dies, i ell pues, m'ensenyava amb vinil, i pum, fer un puto desastre, i hasta que vaig aprendre. I me va encantar perquè al final punxar és una forma d'expressar-te amb la música d'altres, però hòstia, expressar-te amb la música d'altres és molt maco. Tio, saps el que vull dir? És molt maco. I molt representatiu també, o sigui, parla molt de tu la música que escoltes. Exacte. I que poses. I a part també et treu una mica de pressió. Bueno, saps? No és el mateix, no t'exposes igual, quan jo ara em poso a cantar, estic super despullat. Clar. Però en canvi quan poses la música d'altres estàs protegit també i utilitzes les paraules i els beats o el que sigui d'altres persones per tu. I després una altra cosa, veure la gent ballar, jo crec que és insuperable. Per mi és... O sigui, jo crec que m'emociona més veure una pista de ball, aunque sigui així de petita ballant, que quasi una persona emocionant-se per alguna que cantes, t'ho juro. Veure la gent ballar és algo... És un rotllo xamànico, vudú, rito vudú, és una cosa molt guai. El que jo sempre dic, meterlos en el túnel és màgia, m'encanta. I això, per exemple, li tinc molta enveja a la música electrònica, perquè els de la música electrònica són els reis de meter-te en el túnel, i això és preciós, la veritat, és preciós. També hi ha un punt com de litúrgia, no?, amb aquestes coses. O sigui, com el salir de fiesta és pràcticament un ritual. Sí. O sigui, hi ha una manera de sortir de festa, hi ha un tipus de sortir de festa, hi ha el rotllo dels clubs i el del tecno, que deies ara, i té com una cosa... Anava a dir religiosa, però no, o sigui, una sensació com de litúrgia. Sí, totalment. És que és preciós. És que aconseguir que un munt de gent alhora estigui ballant, estigui sentint coses... És que no sé, jo ho trobo místic. O sigui, m'encanta. És molt guai. I sobre Barcelona, que dèiem, jo recordo també de parlar amb el Dano i ell ens comentava la diferència també que aquí hi havia una connexió molt més internacional i que venien també... Ell venia a molts concerts perquè només venien els artistes aquí a Barcelona. Clar, tu pensa que aquí, de part, que m'he oblidat abans d'anomenar-ho, aquí teníem Estudio 54 i l'estudi d'aquí era de veritat. No era fake, saps? Crec que hi havia 3 al món, no? Nova York, Barcelona, i no sé si el tercer original... Ara és paral·lel 62. Sí, no sé si era Japó, bueno, igual. Jo havia anat a l'estudi perquè feien sessions de tarda, havia anat de petit, amb 15 anys o així, a una sessió de tarda. I Barcelona, bueno, i sobretot els Jocs Olímpics ens van obrir a l'univers, perquè Barcelona era Iraq quan jo era petit. O sigui, posat guapa. Sí, és que el 92 va canviar, és que abans del 92 això era terrible. A mi quan em diuen, no, ara la delinqüència, no sé què, deia, mare meva, tu no saps el que era Barcelona preolímpica, això era, la guerra. Sí. I bueno, això ens has explicat de que vas tenir la teva carrera passant per la indústria i et vas desmotivar, i també va passar que vas perdre la veu. Sí, vaig perdre la veu. Vaig tenir un quiste i un edema, i quan em va passar jo estava tan frustrat i tan deprimit, estava en un altre moment de la meva vida, la veritat, i em vaig pensar com que era una senyal de que ja està, que ja havia fet tot el que podia fer i tal. I justament va ser en el camp de Moonlight, no, com es diu? Me Muevo con Dios. Vale. En el camp de producció de Me Muevo con Dios,
que jo vaig fer, crec que Karl Marx es diu el tema, Vale. que aquell el vaig fer amb el Cruci. O sigui, abans vau fer aquell tema que va la perdida. No, vale. jo és després. Vale. Però jo el Bala Perdida no el vaig fer amb ell en persona, Vale, el vam fer a distància. clar. I el Mueve Fitxa tampoc estàvem junts. El primer cop que vam treballar en un estudi va ser Karl Marx, o sigui, el tema de... No sé si el coneixeu. Sí. I en aquell camp estava Vir, estava De La Osa, estava Kido, és que no em vull deixar ningú. Bueno, hi havia molts dels nens que em porto bé i em van començar a menjar la olla, em van fer com es diu això, un rescate allà entre tots, no? Intervenció. O sigui, quan va la perdida i tot això, encara estaves amb la veu bé i va ser No just... tenia veu aquí encara. Vale. No, jo me'n vaig operar fa 2 anys. Ostres. Em vaig operar fa 2 anys. Sí. Y ellos me van convencer, me van decir, tío, tú no te puedes morir con este recuerdo tan amargo de lo que es la música, no? I em van menjar la olla tant que m'ho vaig plantejar. Aleshores, jo en el meu equip de treball, que aquí a Barcelona tinc un equip amb l'Edmond, amb el Pol, bueno... I el Pol, ell era alumne de Rosalía de veu. O sigui, la seva profe era Rosalía abans de... Y em va dir, oye, pues Rosalía tuvo lo mismo que tú. Y ella fue a una profe de canto que se llama Dulçós y luego se operó con tal y hizo tal. I vaig fer... I has dit, vale, aquí. I vaig anar a la mateixa profe de cant que em va preparar per l'operació i després em va reeducar. O sigui, jo tinc una veu, no sé, és una altra veu, o sigui, no sóc la mateixa persona. I em vaig operar, vaig fer tot el procés i vaig poder gravar Boiva. I això, l'enllaç amb Kido, Cruz Cafune... Bueno, Kido també productor de La Osa, de Quevedo, de Cruz Cafune i de... Bueno, Choclo. Pepe Vices. Sí. Que va ser una mica aquesta connexió al retorn. És que Kido jo el conec des de que ell tindria 15-16 anys, el Juanpe. De què? Perquè jo cada any feia una mega festa de cumpleaños, mega festa. I el pavo era superfan, però rotllo fan obsessivo, i em seguia pel MySpace i no sé què, i ell sabia que jo feia una festa cada any. Un any es va presentar el dia del meu cumple, ell és de Cádiz, i ell sabia que jo col·leccionava samarretes de futbol. I em va portar una samarreta del Cádiz amb el meu número, que és el 14, i el meu nom. I es va presentar al puto restaurant que estàvem sopant. I em va dir, jo no sé què, no sé quanto, no sé quant. I li vaig dir, siéntate cabrón, tal. I ja aquí, amigos para siempre. I a mi em sembla, el que més maco em sembla, és com jo el vaig ajudar molt quan ell vivia a Londres i jo punxava a Londres i ell estava ja com una mica mal vivint i tal, i em sembla preciós com quan tu ajudes a un noi jove a escalar i a conèixer gent i tal, i quan ell està a dalt et mira tu i t'ajuda també. Això em sembla... És que em posaria a plorar, és que em sembla el més maco que hi ha. I no sé si ho saps, suposo que ho deus saber, però a diverses veus diuen que ets una persona molt important dintre del panorama de tot això i haver ajudat, que ets un referent i una persona que ha ajudat a molta gent, com molt proper i que sempre ha estat disposat a dir, escolta, tu que necessitis... A tothom. Jo, és que, no sé, de fet per això no tinc pasta, perquè sempre estic acogiendo tots els gatitos. Un forat a la mà. No, tots els gatets que em trobo me'ls porto cap a casa. I així vaig començar amb Marina també, amb la Blanqui. Em va venir el Majodi i em va dir, tengo una niña que rapea que flipas y no sabemos qué hacer. I vaig dir, bueno, pues que venga a casa. I va venir a casa i li vam fer la Ratchet i el disco. I aquí ja pues, supercol·legues i per mi és com una filla i meravellós. I vam fer el disco després, i, ja amb un contracte jo estic super orgullós i és jo crec que és, jo què sé, no sé, a mi és que m'agrada la música i si jo veig algú que té talent i no té possibilitats, faig el que està a les meves mans per ajudar-lo, saps? Clar, quin orgull també ha de ser com veure aquestes coses néixer i dir, és igual, però el primer esglaonet te'l poso, saps? El que pugui. Sí. Amb els Pepe Vicio em va passar igual. Jo no sabia què fer amb ells quan els vaig conèixer perquè no aconseguien contractes o el que sigui i ells venien a casa, van venir de Granada a casa meva i no sabia què fer i li vaig aconseguir un contracte de publishing guapo, tal, no sé què, però ho faig perquè quan veig algú que té talent és que haig d'ajudar-lo, és que no es pot quedar allà. I per això no tinc pasta, perquè no sé, és que no sé, no és el meu el comerciar i tot això. El meu és la música i ja et dic, si veig algú que té talent, és que ni em plantejo aquesta possibilitat.
No, és fantàstic, tant de bo molta més gent pensés així. I sobretot després, joder, el que t'emportes a casa quan li va bé, saps? Clar. I ho pots compartir amb ells, és Clar. la hòstia, la veritat. I aquesta forma col·laborativa de produir o de col·laborar entre artistes, això, parlaves d'un camp, o jo que sé, els de BNMP sempre des del principi col·laboren entre ells, que això, que encara avui en dia potser hi ha gent que no entén per què surt tanta gent en crèdits d'una cançó, però trobo una forma supermaca de treballar, i de fet just amb el disc aquest de Moonlight, Kido té dos vídeos, que un és el de la perdida com el feu i l'altre és el de Moonlight, es diu el de l'Alba Reche? El tema es diu Moonlight, no? Smith UK, no? Sí, que es veu la seva forma de treballar, i no sé si tu també aquí a Barcelona amb el grup, amb el Pol, tens aquesta forma. Jo aquí tinc el meu team, que som el grup, l'Edmond, el Pol i el Gaspar, que és de Girona, però el pobre el tinc putejat sempre venint aquí. I som el meu team i nosaltres correm junts quasi amb tot. Però el tema dels camps, en veritat, és una còpia del sistema americà. Els americans, des de sempre, jo què sé, si té que fer un disco, no sé, Travis Scott, junten en una casa a un muntó de productors, beatmakers, gent que fa top lines, o sigui, melodies, lletres, de tot, i estan allà tancats un mes i van produint coses sense parar. I després tu escolleixes, agafes d'aquí, agafes d'allà, has de tenir pasta per fer-ho. Nosaltres quan fem aquests camps és més de feeling, però el Me Muevo con Dios, el camp estava Kido, estava Choco, estava el Santo Cielo, estava jo, el Avir, de la Osa. O sigui, en una casa tancats vam estar una setmana i a cada habitació teníem un estudi muntat. Bueno, un estudi, un portàtil i un micro. I llavors ens anàvem canviant. Llavors hi havia un quadrant i deien esta mañana Flavio con Choco y con tal en tal sala, en esta, saps? I anàvem fent. I treballàveu cadascú en un tema o us anàvem retroalimentant entre temes? No, habitualment cada sessió, saps, era tan... A veure, si entra algú i aporta, guai, però cada sessió era per fer un tema, diguem. El que passa que després d'aquell camp, el Cruci realment, per ell, es va quedar 2 temes, crec. Tots els demés ens els vam quedar els demés. I ell també perquè després, clar, també això és una fórmula, però el Cruci i jo també vas a l'estudi amb el teu productor i fas música i escrius i com si estiguessis estudiant, pones codos i treus els temes, que no sempre és coral, no? Però que és una fórmula supermaca. I això antigament, imagina't tu, als 2000, un rapero que tingués un altre ajudant-li amb la lletra. Hòstia puta, això s'acabava el món, saps? I tot crec que el Crani i el Láser tenen un àlbum que fins i tot al camp es van gravar tots els videoclips. Ah, sí? Com van fer tots els temes i es van gravar. Pues, de fet, hi ha un vídeo del Cruci que es diu Este Verano, d'un tema que es diu Este Verano, que està gravat en aquell camp. És aquella casa que surt ahí per una... El del Gallery, no? No, és un tema que es diu Este Verano, del Cruci, que va treure com un maxi, que té un tema que el nom és en àrab, és que no me'n recordo com es diu, que el vídeo surt ell i el La Guaira darrere fumant-se un piti. Ah, sí, En aquell single, que són 3 temes, crec, hi ha un vídeo que són tot noies com fent-se selfies, el del La Guaira, i hi ha un altre vídeo que està en una casa, en piscina, doncs aquell és el camp. I sortim tots allà, perquè van entrar a les habitacions i estem tots allà currant. I pel teu disc, què deies això? Col·laboració també amb Quevedo amb tema de lletra i tal, també vas muntar algun tipus de camp o era més... Jo el meu disco el vaig fer una mica més de gratilla. Jo vaig anar pillant... És el que et deia, al camp del Cruci me'n vaig emportar Ojitos Tristes i no sé quin més. Tenia sessió amb la Blackie, Marina, i arribava tard i jo i l'Edmond fèiem un tema, saps? O el de Quevedo va ser perquè jo estava amb el Kido a l'estudi i estàvem encalladíssims, que no ens sortia res potent, i jo me tenia que tornar a Barcelona i em va dir, espérate, no sé què, i va treure una carpeta que té 1.000.000 de temes de Quevedo perquè no para de fer música, tot, o sigui, té un volt de, jo que sé, igual té 200 temes que no sortiran mai. Ja, és un boig, ja. No, és una barbaritat. Clar. I em va treure i diu, és que aquí tengo uno que me mola, i em va treure un reggaeton que l'estribillo era guanyador. I li vaig dir, hòstia, esto está guapo. I em va dir, jo, cántatelo, però en este beat, no sé què, pum, i vam agafar aquell estribillo, jo vaig fer el vers, no sé què, i ho vam muntar. Però els temes han sortit
si em preguntessis per un, segur que és diferent que l'altre. O sigui, ha sigut tot random. Que heavy. 100%. I I el Cruci m'ha escrit 3 temes del disco. Hòstia. Que era per el que coincidíeu en camps o, No. o de col·laboració? El tema de Boyband Sí. va ser a casa seva, que vam fer Amor Cristal a casa seva quan ell vivia a Tenerife, vam fer Amor Cristal, i després de fer Amor Cristal em va dir bro, tienes que hacer un vent, no sé què, tal, i jo que no, yo no quiero hablar de cosas negativas. De fet, jo no volia parlar ni de drogues al disco, i em va fucking obligar a fer l'Amor Cristal, que menys mal que em va obligar. I el de Boyband el va escriure ell, bàsicament. Me'l va enviar un dia i em va dir, te hecho esto, a ver qué te parece. I la outro del disco, que es diu Gràcies, me la va escriure ell també. Que guapo. També el mateix, me la va enviar, jo no li vaig ni preguntar, o sea, ni li vaig demanar ni res, m'ho va enviar un dia, oye, te he hecho esto y tal. Si no lo quieres, tíralo. I era Tómalo. Que tu... Lo voy a tirar. I tu, de fet, havies col·laborat això amb Bala Perdida en l'àlbum de Moonlight, però també hi va col·laborar amb el teu àlbum Paris, Texas, que just va ser un retorn, Sí. I que crec que just va ser com la mezcla de totes tus facetes, de productor, Sí, de DJ Tot i de cantant, buscant un so això, UK Garage, Jungle... Com va ser també aquesta experiència i per què una mica? És que era època més o menys Covid, jo estava super avorrit i amb un col·lega de Sant Andreu, amb el Muli, li vaig dir, ¿hacemos un disco o què? Sí, així, però en plan de productors. I vaig començar a fer beats de house, de UK, de tot el que era anglès, que a mi em molava. Y yo qué sé, de cop l'Álvaro, que ara és el meu manager, em va dir, oye, hay un chaval de Gran Canaria que vive en Varna que se llama Kilian, ¿por qué no quedas con él? Y va a venir a Haikili a casa y va ser com, hòstia, tío, ¿te molan estos beats? Uah, sí, I quan estava el disco fet, el Kido em va dir, oye, Cruci està super down de hacer lo que quieras. Perquè jo en aquella època encara no em tan col·legues. I em va enviar el vers, o sigui, va ser super orgànic, de bon rotllo. La putada va ser que al Seco Beat no vam poder fer res. O sigui, Bueno, clar, no va sortir res a públic. que va, 4 Clar. entrevistes així a Ràdio Primavera, no sé, 4 coses, no vam poder fer res. Però bueno, super feliç perquè la veritat que aquell disco, jo estic super orgullós. I que just en aquell moment aquest tipus de so no es feia de UK Garage i tal, a Espanya no s'estava fent tant això. Haikili potser havia fet alguna coseta i alguna gent havia fet alguna cosa, però molt poc, era molt És que jo en aquell moment veia com claríssim que el futur de la música urbana passava per l'electrònica. Jo sentia que el so trap, els 70 BPMs, de 60 a 80 BPMs estava morint i ho tenia claríssim i volia fer com urbano espanyol amb UK. I bueno, vam arribar on vam poder perquè en aquella època pues, el Covid tal, no tenia preso tampoc i vam fer el que vam poder, però és que jo veia que era el camí. I ara mira, em van donar la raó, ara quasi tots els singles d'Urbano són com mig bombo a negres, no? Una mica Sí. la majoria. Bueno, està guai, jo estic encantat, la veritat. I igual que el tema nou de l'AJ Tracy amb la Georgia, que és com grime, tal, jo estic encantat de que sempre hi hagi coses diferents, perquè és que si no és molt avorrit. Jo l'època del reggaeton, a mi m'agrada molt el reggaeton, però la vaig patir perquè és com que va ser una onada com que va carregar-se un munt de coses també. I joder, jo sóc molt partidari de que hi hagin coses diferents. Que guai. No, és fantàstic, és molt guai. I el teu procés, tu com ho fas? O sigui, quan has de composar tu, el teu procés creatiu, perquè m'he llegit en alguna entrevista que dius que primer composes una història i després li poses la música damunt, primer fas la música i després li poses una història que ja has escrit. És que és random. Ja depèn, no? És que és super random. Però jo el que intento és explicar històries. Però no les escric abans. Jo escric sobre la melodia. Vale. No escric abans una història, no. Però sempre intento que hi hagi alguna de storytelling, sempre. Més bé o més malament. I bueno, i quasi sempre pues, tiro d'un fil d'algú real que m'ha passat o li ha passat a algú i després, com deien, no dejes que la verdad joda una bona història. Després li has d'afegir alguna cosa perquè igual la meva història no té ninguna puta la gràcia. Però bueno, sí, jo sol fer les músiques, les lletres sobre la melodia. Vale. I en aquest disc has explorat
molts sons que deien això, que potser no volies tornar a fer alguna més club o més això, amb una actitud més xulesca o el que sea del... No volia. Volies fer un àlbum més madur i... Ja no dic madur, però jo estic en un altre moment ara i no volia parlar de drogues, ni volia parlar de vacilades, ni volia fer un disco com em sentia jo, més humà, més perdedor, més... no sé, més com em sento jo ara. El que passa que el puto Cruci, tio, volia fer l'Amor Cristal, tio, em va trencar tot el... Sí, però que vam tenir un back and forth allà a casa seva, en plan, tio, no me hagas esto, cabrón. Ja no tomo cristal. Però molt guai, la veritat que sí. Estic molt al final també ha sigut una mescla de tornar als orígens de tot el procés que has passat i a sobre també amb una frescura i una madurez que no... I també et dic una cosa, a mi jo vaig aprendre molt de Chocloc, perquè Chocloc a mi me va ensenyar que, sense ell ensenyar-me, o sigui, jo veient-lo amb ell, que no t'has de prendre a tu mateix tan en sèrio. Igual a ell es passa, no?, que a vegades, amb els vídeos i tal, però em va fascinar això, no prendre tan en sèrio. De fet, ara quan veig artistes que es prenen molt en sèrio a si mateixos, em fa una mica de cringe. Jo crec que és guai que ens humanitzem, tio, i més sueltos, més humà, tio. Si algú et fa mal, ho dius, si això no t'ha sortit bé, ho dius, si no ets el puto amo, no passa res, tio. És molt difícil ser el puto amo. I és respectar-se al final, que crec que és una cosa que per la creació artística en general és com a base, vull dir, si no et surt de tu i del que t'està passant ni del que estàs fent, doncs no sé quina mena de sentit té ni quina aspiració té. El que passa que la música urbana té un component encara d'inseguretat bastant heavy. El que passa que igual amb altres estils de música la inseguretat la mostres d'algunes maneres i a la música urbana la inseguretat jo crec que es mostra amb anar de guais i, hòstia, és que ho veus que no... I se't veu el llautó, que dirien. Sí. I aquestes col·laboracions amb les noves generacions, també com veus amb la gent que has col·laborat l'escena de Barcelona, que això amb la Blackie, amb Lauren Nine o amb Gaspar, com gent propera a tu, com veus ara l'escena aquí? I si creus que algun cop hi ha hagut alguna a Barcelona distintiu com a Madrid ha pogut haver-hi o... Jo crec que l'època més distintiva de Barcelona va ser la de Solo, que encara que no fossin de Barcelona, o sea, Solo, Mucho Muchacho, l'època de Griffith, del Palo en general, i el Mucho, aunque no fos del Palo, el Quiroga també estava... Quiroga és de Màlaga. Però bueno... Tota aquella època sí que nosaltres aquí a Barcelona teníem una sensibilitat diferent. Desgraciadament, ara mateix a Barcelona quedem ningú. Quedem ningú, bàsicament. O sigui, hasta la Maripau s'ha anat a Madrid, la Cain, que és d'aquí del barri, és de Sant Antoni. Hasta la Maripau s'ha anat a Madrid, tio, que sempre que la veig li dic, tia. O sea, tenéis que volver a alguien. A las niñas del Corro ens van... Que les hem tingut aquí, també. Ens van dir això, que parat con el sueño de Madrid, que és mentira, i hay que montar aquí. No és mentira, no és mentira. Ese és el problema, no?, que no és mentira. A Madrid és mou tot. Al final a Madrid... Si jo visqués a Madrid, pues, probablement cada setmana tindria sessió pues, amb la que ha quedat quarta d'Operació Triunfo, amb no sé què. Curro ja un mogollon. I es mou tot allà, al final. Però, tio, Barcelona està de puta mare, tio. Jo crec que si tornés... Bueno, ara també estan els Big Menú aquí. Si tornessin 4 o 5, jo crec que ens aniria molt millor. I podríem fer més caliu, la veritat. Però ara mateix, per mi... Hòstia, igual ara no la cago, però crec que ara mateix Barcelona és, per mi, és la Blackie. Per mi Marina és Barcelona ara mateix. I la millor representant que podríem tenir, vamos. Sí. No te vayas, Marina, Madrid, por favor. I bueno, també va haver-hi l'època de que la Purgen estaven aquí, tot el rotllo del trap estava aquí. Però el Fernando em va dir, bueno, el anava a imitar, però em va dir, me voy a Madrid porque Barna solo hay guiris. És que, fin, i part de raó tenia. Ell el que va fer d'Infierno a Madrid i tot el que ha construït a Madrid, en aquell moment a Barcelona no ho hagués pogut fer. A Barcelona al final... Jo he anat a algun Infierno a Barcelona. S'han fet? Però s'hauran fet puntuals. Ella el feia cada dijous. Com a esdeveniment. Jo vaig punxar l'inauguració d'Infierno. Top. Sí, feia la Trap House. Line-up era Miss Nina, Flavio Rodríguez. Que fort. Sí. Que guai. I bueno, la connexió aquesta també que has fet entre aquí i les Canàries també crec que són dues escenes molt guais que...
Sí, jo és que a Canàries vaig començar a anar molt jovenet. Mira, amb l'Àlvaro, que ara és el meu mànager, que ell és de Gran Canària, jo vaig començar a anar allà molt jovenet, a principis dels 2000, abans de jo treure el meu primer disc, i jo vaig flipar perquè jo vaig arribar a un lloc on em van portar a un pàrquing a veure lotes, no, lo típic, i allà la penya escoltava R. Kelly, reggaeton, salsa, hip-hop, tot el que molava. Total, sí. I vaig flipar, perquè això a Península era impensable. I a partir d'allà vaig començar a fer links amb Darío, que havia sigut el mànager de Michael, no sé què, i vaig començar a fer links amb gent de Tenerife, de Gran Canària, bla, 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 i sempre he estat superlligat a les illes perquè culturalment m'interessen un mogollon, és que em sento superidentificat, super. I de fet la gent que heu tocat més per al Neo Soul, l'R&B, o sigui, pocs heu sigut els que heu pogut tenir un reconeixement, i Michael de la Calle també és algú heavy que... Michael, un altre dels meus nens. Jo Michael també el vaig tenir a casa també quan era super jovenet, amb el Darío aquest, que era el seu mànager abans, ara és l'Aaron, i Michael és la polla, tio. Michael és lo más. I a part ell, és una persona molt pura, molt autèntic, amb lo bo i amb lo dolent. És molt guai. I també jo crec que és molt guai que ell ha pogut fer R&B, però també ha pogut fer reggaeton, ha fet pop amb el noi aquest italià del Soldi i tot això. Sí, com una mica el que ha volgut, o sigui, Sí, el que li ha vingut a ús. Però justament el que parlàvem de la indústria. Clar. Michael, als anys 2000, no hagués passat res. Clar. Però ara és que és incontestable. Ell feia un cover de Justin Bieber al YouTube, ho peta, i clar, Universal té que posar pasta perquè això no s'escapa. I antigament pues, l'hagués donat igual. Hagués sigut un xaval que té molt de rotllo a Tenerife, punto. Clar. I Michael és l'hòstia. La veritat és superagraït. Michael, a l'esforç que va fer perquè ell estava molt liat i es va gravar el vers i em va fer molta il·lusió. I amb aquest procés que ha sigut un disc on hi ha hagut 1000 col·laboracions, un llarg com Déu mana, què és amb el que t'emportes i si tens alguna anècdota sobre... És que podria dir anècdotes amb tots, perquè és que a part és molta penya, és molt difícil. De fet, el Kido em va dir, perquè vaig tenir algun problema no, però vaig tenir algun desajustament d'agendes, i el Kido em va dir, i jo, en plan, tío, ¿tú sabes lo que es tener, no sé cuántas colabos tinc al disco, 10, 12, no sé, ¿tú sabes lo que es coordinar agendas con 12 personas, videoclips, estudio, publishing managers, no sé qué? Diu, tío, o sea, duerme tranquilo, ¿sabes? No te ha pasado nada. Però no sabria dir-te una, però ja et dic, ja m'hi han sortint si em pregunteu, però 1000, imagina't, o sea, 1000. O sea, I a part, col·labos que se'n van quedar penjades. O sigui, jo tinc una gravada amb De La Osa que no la vaig poder treure perquè volia estar en silenci fins a la madrugada que treu ara. Vaig gravar una amb Elisi que al final tampoc va sortir. Vaig gravar, què més? Bueno, després tenia pendent amb Recycle, tenia pendent amb el Marc. O sigui, tenia un muntó. I ja, però és que al final el pobre Recycle tenia que treure el seu disco. No li donava més, l'altre no sé què. La resta també estan currant. Claro, que no sóc jo el centre de l'univers. No, però... I imagina't, o sigui, si m'hagués sortit tot bé... Però bueno, també dic una cosa, el disco és llarg de número, però dura 45 minuts. Clar. Sí. Però bueno, que es veu que el procés per fer tot això... Molt de curro, Clar. Jo crec que el que més orgullós estic del disco és que es nota que hi ha està tot el detall molt acabat. I això sí que em fa sentir molt orgullós, perquè jo abans era molt més sloppy. Igual me donaven més igual les coses. I ara, hòstia, he disfrutat dels detalls molt més. I ara amb què estàs treballant? Què ens pots dir? Ara estic assajant pels bolos, que toco... Bueno, no està a l'etiquetera encara, però és igual. El 12 d'abril... Bueno, promo. Sí, el 12 d'abril estic al Raz, a la sala petita. No sé quin dia és a Madrid, no me'n recordo. I coses així. Ho buscarem i ho posarem. Vale, estic assajant. I a part d'això, estic preparant disco nou. Molt bé. Sí, és que va ser random. L'altre dia Álvaro va anar a parlar amb els de la discogràfica per fer els números de com ha acabat tot i tal. I li van dir, ¿ara qué? I l'Álvaro va dir, bueno, vamos a hacer un álbum, no sé què, va dir, però... I sí, em renoven i crec. Igual l'estic liant i després em diuen que... I estic ara treballant per intentar treure alguna cosa a l'estiu, crec. Pues moltes gràcies, Flavio. Sí, ara hi haurà el DJ set. Però moltes gràcies, de veritat. Ha sigut un plaer. Per nosaltres ets
un referent i crec que sí que has obert portes aquí De fet, perdona, És que veritat, sàpiguis és veritat. que a la prova pilot del que ara és el Marge, que fa molt de temps que va començar, fa molt de temps que vamos por ahí con los Bártulos, se't menciona i vam fer una ressenya del teu disc. M'ho ha dit Sí, de abans. París, Texas. Sisplau, me la teniu que enviar. Sí, ho farem. aviam on tenim aquesta A veure, gravació, ja, que total, també... ja està este vídeo, Sí, però- segur que hi haurà és el que us alguna vaig dir, És que així. París, Texas no vaig poder... No va tenir res de, Doncs de es diu, promo. Que es diu. guai, Però que aviam si ho maco. trobem. I aviam si ho trobem i ho pengem a Sí, xarxes 100%. també, que seria guapo. Clar que sí. Per veure. Ha estat un plaer, Flavio, ha estat un plaer, Salvadiscos, moltes gràcies, com sempre, per l'espai, al Tito, a l'equip de Banta Black. I a l'Edu, el nostre substitut de Tete Uri. Exacte. Gràcies, Flavio. Ens veiem.